Des de l'Ajuntament volem donar la importància que té el ser membres de la nostra comunitat, del nostre poble, i ser partícip de tot allò que comporta. I al mateix temps, pues, com a infants que són, pues, donar-los pues, això, la benvinguda al nostre poble. Este reconeixement queda plasmat en un llibre personalitzat a cada xiquet i xiqueta, que en el que se reflexa tot o quasi tot el que per al nostre entendre és el nostre poble. La nostra cultura, les nostres tradicions, els nostres carrers, la nostra horta, en fi, el nostre poble. Enguany seran 28 xiquets i xiquetes que així els pares o tutors han sol·licitat la carta de ciutadania, perquè això sí que se fa una difusió i tots aquells pares, mares que volen que les seues criatures recibisquen aquest reconeixement, pues venen. Hi ha alguns que no s'enteren i que venen l'any que ve i entonces, aleshores, en vegades de tindre mesos o un any, pues a lo millor ja tenen un parell d'anyets. Pues això, com a mínim, pues quasi les 30 famílies que vindran a reconèixer a replegar el reconeixement de les criatures. Este matí hem tingut una festa també d'activitats infantil per a tots els xiquets i xiquetes del poble i especialment a tots els que al llarg d'estos 6 anys han sigut partícips i han rebut la carta de ciutadania. En estos 6 anys pues, ha hagut una mitja d'uns 30 criatures per any. Recibir-ho del poble perquè bueno, amb el major no vam poder tindre'l i amb el xicotet, pues, mira, pues, tenim moltes ganes de recibir-ho, eh, Kilian? És el primer, té 6 mesos i res, pues, molt content d'estar així i això. Pues estem il·lusionats perquè ja vinguerem a replegar la carta de la ciutadania en el xiquet major i ara pues, a replegar-la per al xico nino i és algo pues, bonico perquè no solen fer en molts pobles i està bé que es donen la carta de ciutadania als xiquets. Molt contents, és una bona oportunitat des de l'Ajuntament, un poc de, bueno, pues de festeta per als xiquis més menuts, en aquest cas la nostra, que és del 2022. Ai, pues feliços. Això fa poble que acabi de fer-ho el que volem. Nosaltres som nouvinguts, fa un any que hem vingut a viure a Meliana, ja som melianeros i feliços de fer poble i de disfrutar de la qualitat de vida que se viu així a Meliana. Sí, exactament el que ha dit la meva parella, vull dir, molt contents, on està molt a gust, en ninos, i Quim, bueno, ha nascut així, a Meliana, a més, ha nascut sí. En casa. I segons me va dir el secretari del registre és la primera persona inscrita en el registre en valencià. Es diu Quim i no pel nom, sinó perquè posa nascut a, no nacido en, ni res. I res, estem molt feliços, molt bé. Sí, sí. Vols dir alguna cosa? Bueno, vols dir alguna coseta? Te pedís, no? Dir-la. Vols dir-la? No, ara no la pedís. Vale.